De fet, nosaltres cada any hem fet un full de ruta, és a dir, quan vam néixer el 2012 vam tenir un full de ruta, el 2013 en vam aprovar un altre, el 2014 a Tarragona en vam aprovar un altre. I ara, a l'abril, que tornarem a fer l'assemblea, en tornarem a fer un altre. És a dir, el que fem és que cada any, d'acord amb la situació i el context, nosaltres definim els nostres objectius. En tot cas, el que vam definir a Tarragona doncs, era que nosaltres volíem que el 9 de novembre realment estàvem convençuts en aquell moment de que podríem votar en un referèndum d'autodeterminació i per tant el full de ruta fixava que després d'aquell referèndum doncs ja havíem de, diguéssim, ja de marcar molt clar el camí cap a la independència. És a dir, estava emmarcada, el full de ruta deia el 9 de novembre votarem i a l'abril de l'any que ve, és a dir, a l'abril del 2015, nosaltres ja podrem fer, diguéssim, si el resultat és el que tots volem, hi ha una majoria independentista, realment nosaltres ja podem dir o declarar la independència. Això passava el 2014. Com que el referèndum no va ser el que nosaltres volíem, és a dir, va ser un procés participatiu però no un referèndum, doncs evidentment ara nosaltres haurem de canviar aquest full de ruta.